Hola, bon dia. Volia presentar-vos l'assignatura Introducció a la Geografia del Turisme. Soc la professora Anna Espinosa Seguí, responsable del segon grup que es donarà en València eh, de l'assignatura, al curs 2012-2013. Eh, les característiques més importants de l'assignatura és que eh, s'impartirà el primer any del grau en turisme, són sis crèdits, eh, tres teòrics i tres pràctics, i és una assignatura que imparteix el Departament de Geografia Humana. El temari teòric l'hem dividit en tres grans blocs. El primer de tot seria els elements i característiques de la geografia del turisme que tenim dos temes. El bloc 2 seria el territori d'activitats turístiques i eh, finalitzaríem eh, en les noves formes d'aprofitament turístic, que serien els temes 5 i 6. També les, les activitats pràctiques estan dividides en tres tipus. Les primeres serien les de problemes, eh, les segones pràctiques en l'ordinador i també tindrem una eixida de camp. Eh, tindrem 10 classes de problemes, 10 classes d'ordinador i una eixida de camp d'un dia, però farem dos eixides per a dividir els grups en dos, en dues eixides a un lloc d'interès turístic de les comarques d'Alacant, o bé a Benidorm, o Alcoi o Oriola eh, i allí farem un estudi de cas. L'avaluació de l'assignatura es farà mitat a l'avaluació contínua i mitat a una prova final. Eh, I l'avaluació final, que serà la nota final de l'assignatura, resultarà de la suma d'aquestes dues parts, de l'avaluació contínua i de la prova final. Eh, M'agradaria comentar-vos alguns aspectes importants a tenir en compte en l'assignatura. Primer de tot, serà requisit imprescindible haver aconseguit almenys 4, 4 punts sobre 10 en la prova final. Encara que tingueu una nota boníssima a les pràctiques, sobre 5 o sobre 10, eh, teniu que passar la part, de, la part teòrica. Això vol dir que són 4 punts sobre 10 o directament 2 punts sobre 5. També cal presentar impreses les activitats pràctiques. Eh, no acceptarem cap activitat que, que, siga, que, que la pengeu al campus virtual. Les errades ortogràfiques i gramaticals també seran penalitzades i cal que useu un llenguatge adequat a l'àmbit acadèmic corresponent a la universitat. El platgi total o parcial de les activitats acadèmicament dirigides podrà comportar-ne la invalidació i no qualificació. Val la pena que vingueu a consultar-nos les tutories o qualsevol dubte que tingueu, però, per favor, no platgeu o no copieu directament d'internet o de llibres o d'articles perquè eh, serà... Eh, directament la invalidarem. Les activitats formatives presencials no podran ser recuperables ni substituïdes, excepte en, cas, en casos de força major però de, heu de justificar-los documentalment en un certificat o en un document. La nota obtinguda en l'avaluació dels treballs pràctics es mantindrà en la convocatòria de, de juliol, però no per als cursos següents. Aleshores, podeu fer l'examen a, a, a gener. Si no el passeu, podeu fer eh, de nou l'examen a juliol i les, eh, les pràctiques que heu fet per a gener es mantindran, la nota. Sí, estan aprovades i estan ben fetes. I l'alumnat que per situació excepcional de selectivitat o canvi d'expedient s'hagi ja matriculat una vegada iniciat el curs, ha de posar-se en contacte amb la professora per a fer els treballs pendents. I ja només eh, volia donar-vos el contacte que teniu així el, el, la, la direcció de mail. També ten, eh, el despatx el tinc a la primera planta de l'edifici de Geografia i e Història eh, i estic ací en l'edifici de neu.